En la primera visita oficial al Parc Nacional d'Aigüestortes, Espot, el president de la Generalitat, José Montilla, ha destacat la importància del turisme com a motor econòmic de Catalunya. Durant la visita, el president de la Generalitat ha aprofitat per conèixer de primera mà el projecte Camins Vius, una xarxa de vials pensada per a la promoció del senderisme. En total, s'han habilitat i recuperat 238 quilòmetres de camins històrics que voregen el Parc Nacional. En aquest context, el president José Montilla ha anunciat la posada en marxa del nou centre d'interpretació del parc, prevista per l'any vinent. El projecte que es començarà a executar l'any que ve del nou centre d'interpretació que s'ubicarà a Espot i per tant també veure directament com es pot gestionar un espai preservant la seva biodiversitat, preservant el patrimoni que és de tots i a la vegada fent-lo compatible amb un desenvolupament sostenible que el que fa és precisament també el que en aquests indrets, en aquests pobles, pugui haver-hi activitat econòmica i, per tant, ocupació i riquesa. La visita ha acabat amb una passejada al voltant de l'Estany de Sant Maurici, espai emblemàtic del Parc Nacional d'Aigüestortes que rep una mitjana de 500.000 visites anuals.